Bon dia, éssers de llum! L'altre dia vos vaig dir com pujar la vibració cantant i ballant i bé, però hi ha dies que no tens ganes ni de cantar, ni de ballar, ni de fer res. Hi ha dies que estàs dins el llit, que no tens ganes de pràcticament, estic dir-ho, però de viure. Què s'ha de fer en el cas de tenir la vibració tan baixa de no tenir ganes ni d'aixecar-se del llit? Ara us ho dic. Lo que s'ha de fer, lo que jo faig per pujar la vibració quan estic molt trista, tan trista que no tinc ganes de res, és simplement preparar-me una infusió. Sigui de te, sigui menta, sigui tila, sigui valeriana, prendre una infusió. Per què? Perquè mos fa falta escalfor, o sigui, necessitem escalforeta en el cor. I per malament estiguem a 40 graus, que sigui el mes d'agost, és igual, una infusió ajuda a curar l'ànima, curar el cos, perquè quan estem així tenim símptomes, o sigui, i per això s'ha de cuidar, o sigui, heu de pujar la vibració, vos pujarà la vibració molt. Potser no estareu en el 100%, però com a mínim haureu pujat els ànims de manera que pugueu tenir un pensament una mica més positiu i és el peix que s'amossega la cua. Pensament positiu atreu més pensaments positius i passa a passa, passeta a passeta, va recuperant l'ànim que mos serveix tant per la llei de l'atracció. Hem de pensar que positiu atreu positiu, però no només que lo positiu atreu lo positiu, no. Si estàs malament, no veus les coses positives, no veus les oportunitats. Sempre poso el mateix exemple i sempre el posaré. Estàs a l'atur, veus una oferta de feina. Tu tens tots els requeriments, però te falta una cosa opcional. Si estàs bé d'ànims, pensaràs, ja l'aprendré, aquesta cosa opcional potser no és tan important, tira el currículum. Potser no t'agafin, però potser sí. En canvi, la mateixa oferta de feina
Si estàs malament d'ànims, la veuràs i pensaràs: escolta, jo no tenc aquesta cosa opcional, no m'agafaran. Ja no tires el currículum, ja no tens l'oportunitat, ja no te dones l'oportunitat de que t'agafin d'aquella feina. Per això és important mantenir la vibració alta. Per això, per la llei de l'atracció, perquè lo positiu atrau lo positiu, però no per una cosa de màgia, sinó perquè veus oportunitats on, quan estàs malament, només veus problemes. I ja vos dic, prendre una infusió de qualsevol cosa, o sigui, un te també va bé, perquè un cafè no, el cafè no, perquè el cafè te posa, acaba que te posa nerviós o nerviosa, i un cafè no el recomano. Si estàs de baixa, si tens la vibració baixa, un cafetet no el recomano. Per què un te sí i un cafè no? Perquè el te té acció, però va a poc, va dosificant. En canvi, el cafè és bum! No sé si m'explic. I bé, fins aquí el vídeo d'avui. Si t'ha agradat, dona-li like, subscriu-te, i aquí hi ha més vídeos de la llei de l'atracció.